història mana en el nostre temps d'informació. 3 segles exactament fa avui. És una batalla perduda que avui és notícia, que perviu en el sentiment col·lectiu del nostre poble. El poble valencià. Un poble que avui fa memòria. Episodi decisiu de la història dels valencians. És 25 d'abril. Recorden una batalla que va canviar la història de l'antic Regne de València. Regne de València. Va suposar tota una guerra civil. Les tropes borbòniques, com així estan representades, van saquejar tots els nostres pobles. Allora, Igueruela, Bonete, tots patiren directament el saqueig de les tropes dies abans de la batalla. Per als valencians, Almansa significa l'abolició dels furs, de les institucions pròpies, Els nostres drets com a valencians, la imposició de la llengua castellana. per la força de les armes, pel dret de conquesta. Per què va perdre La identitat com a poble. Van lluitar cos a cos dos exèrcits. Les tropes borbòniques derrotaren els Àustria, que tenien el suport dels valencians. Els grans perdedors van ser els partidaris, els seguidors de l'arxiduc Carles. Per tant, el Poble valencià, una batalla entre Els partidaris de la corona de Castella i la d'Aragó. dos formes distintes d'organitzar un estat. Així, a més, té un component afegit de revolució social de les classes populars, anomenades maulets, contra el poder feudal, els botiflers. 300 anys després de la desfeta d'Almansa, continuem existint. Com a poble. Milers de persones, com veuen, van pujar a llocs emblemàtics de la nostra geografia per encendre la memòria. A l'alt de la Creueta de l'Olleria, l'ermita Sant Esteve d'Ontinyent, a Sant Miquel de Llíria, Novelda, Pedreguera, Guadalest, i a desenes de pobles de nord a sud del país, de nord a sud del país, de nord a sud del país, es van alçar castells humans, van sonar tabalets i dolçaines i es va reivindicar de forma festiva sempre el nostre dret d'autogovern. I la seva memòria històrica continua ben viva, com ho prova el fet que mantenen este quadre de Felip V cap per avall. per tant, avui és un dia per a recordar com el dia que vam perdre la nostra identitat com a poble.